és mallorquí i va fer el batxillerat a Mallorca i que va acabar el batxillerat se'n va anar a una institució aquí que avui està molt ben representada, l'Institut Químic de Sarrià, que està representada pel que va ser catedràtic de Química Analítica, director i rector del Ramon Llull, el doctor Miquel Gasiot, que també és un gran cromatografista, ha sigut un gran motografista i que té treballs amb el Joan Grimal. Moltes gràcies, Miquel, per la teva presència. El doctor Grimal va fer el Químic de Sarrià en Premi Extraordinari, llicenciatura de Ciències en un any i doctorat en Química Analítica a la Universitat Autònoma el 1983. Després va ingressar al CSIC i n'aporto paper, en descobriré coses. He tingut premis, el Jaume I va tindre un premi inclús de la Perkinammer, de l'Espoquímia, me'n descuido, el de Ciutat de Barcelona, etc. Ha participat en tota la difusió d'una tècnica molt important que va començar el doctor Gasiot i que jo també vaig començar però fora d'aquí, que era la cromatografia de gasos, i el Joan Grimal ho té més fàcil perquè ara ja té cromatografia amb espectròmetres de masses darrere que li diuen tots els píxels que són, que nosaltres ho teníem que fer amb patrons i etc. El doctor Grimal ha participat, ha sigut president de la Societat Espanyola de Cromatografia, ha sigut membre del comitè d'Espoquímia, membre del comitè de les jornades analítiques instrumentals, que ja anem cap a la sessió aquest any, la 14a, que han sigut 35 anys de presentar treballs de química analítica, d'aquell congrés que fèiem amb el doctor Cerdà de Palma de Mallorca, de química del medi ambient, que també va estar invitat moltes vegades, i ara és el director de l'institut, que ja poden veure aquí, de Diagnòstica Ambiental i Estudis de l'Aigua, que està allà dalt al carrer Girona. És a dir, és una referència, jo diria, mundial i evidentment europea, amb el que passa amb l'aigua. El que passa a l'aigua, la que va per sota, la que cau al llac, els llacs del Pirineu, aquesta aigua que ens diuen que és tan bona, que està molt contaminada, perquè els núvols s'emporten tots els tòxics, els clorats, i cauen allà dalt. Això que diuen l'aigua del Pirineu tan bona, cuidado. Doncs, ell segueix des de l'aigua dels llacs, els rius, les soterrànies, l'aigua que està en pantans, entre nosaltres, el de Flix, es deu, tot això de Flix és cosa del doctor Grimal, allò que diuen, què fan aquests científics? Pues miri, allí hi havia 500 tonelades d'organo mercurials, compostos d'organomercuri, que si algun dia hi hagués hagut un terratrèmol i aquell pantà que hagués anat avall, haguéssim intoxicat des de Tarragona fins a Múrcia, gràcies que no va fer aquell projecte que era el transvasament d'aigües fins a Múrcia, perquè si no haguessin quedat tots intoxicats. Podria estar parlant d'ell durant molt rato, però em sembla que ja els he donat, amb certes omissions, una mica del que es tracta ell. Generalment els científics no ho diuen això, per això jo ho faig, perquè quedi aquí les parets i vostès ho hagin sentit. Moltes gràcies per la teva presència, Joan. Passa la paraula al doctor Calvo. Bé, bona tarda. Com tots vostès van poder veure, el primer decret que ha fet el nou president dels Estats Units
ha estat signat la derogació de la reforma sanitària de l'expresident Barack Obama i després la derogació de les lleis que s'havien aprovat pel tema del canvi climàtic. Per tant, tot el tema d'extracció de petroli a Alaska, etc. Per tant, el tema del canvi climàtic ens trobem ara com a ciutadans en una situació que tenim veus d'una banda i tenim veus d'una altra. D'alguna manera és allò que alguns filòsofs plantegen del que podríem dir nosaltres som fills del que és el tecnofuturisme, és a dir, els fills del que era el segle XVIII, en el qual sorgeix la idea de que el progrés material sempre vindrà associat al progrés de la tecnologia i la tecnologia serà la que ens resoldrà tots els problemes i, evidentment, tot això ens ha dut aquest progrés tecnològic a la societat del benestar, a la societat que tenim en aquests moments nosaltres ara. Tenim els nostres tacs, les nostres màquines, etc. Però d'altra banda, en aquests moments, els ciutadans ens trobem en una altra situació, amb unes altres veus que ens diuen que allò que podrien anomenar el tecnoprimitivisme, és a dir, que senzillament la crítica a tot aquest progrés tecnològic que hi ha hagut i, per tant, el plantejament de que s'han d'anar-hi a uns altres tipus de tecnologia. I, per tant, entre aquests dos extrems, evidentment, després estan ja els extrems molt més oposats, que són els negacionistes del que és el canvi climàtic o aquells que diuen que tot el que ens passa ara és degut al canvi climàtic. Evidentment, el punt en el qual tots ens podrem trobar és, evidentment, al punt de la ciència, que veritablement la ciència, a partir de la seva recerca i les seves dades, és la que ens podrà ajudar a comprendre molt més bé què ha estat, què és i què pot ser. I en aquest sentit, el doctor Grimal, al costat d'altres científics, estan treballant dins del que són els panells internacionals, els grups de treball sobre el que és canvi climàtic i, per tant, avui vam pensar-hi que seria molt adient dins d'aquest cicle que, com diu el doctor Ferrer, farem fins al mes de juny, de tot un seguit de xerrades per veure aquest impacte dels humans que estem tenint al que és la Terra. Per exemple, la propera setmana, un altre dels investigadors de l'IDEA, senzillament el doctor Benjamí Pinya, ens parlarà del que és la toxificació de la geosfera. És a dir, que anirem desgranant diversos aspectes per poder comprendre veritablement tot això. Per tant, gràcies a la ciència, veritablement nosaltres podrem trobar-hi el punt en el que veritablement hem d'anar-hi cap a unes direccions o hem de reformar o hem de transformar o hem d'invertir en uns altres tipus d'energies. Per tant, Joan, gràcies per ser-hi avui aquí, gràcies a tots vostès, tant els que ens veuen en streaming com tots vostès. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, jo, en primer lloc, vull agrair-los a vostès que siguin aquí, certament, agrair tant al doctor Francesc Ferrer Rius com al doctor Lluís Calvo aquestes paraules, i he de dir que les meves eines de treball han estat, com a, diguem, científic en el tema de medi ambient, amb compostos orgànics sobretot, han estat la cromatografia de gasos, de líquids i l'espectrometria de masses, i que si he pogut fer molta feina amb aquests temes ha estat perquè abans he tingut il·lustres i destacats científics i especialistes que em van obrir el camí, com són el doctor Miquel Gassiot, de l'Institut Químic de Sarrià, i també el doctor Francesc Ferrer Rius, tant en l'aspecte tècnic-científic com després en l'aspecte més tecnològic i d'aplicacions. O sigui, si ells, abans que jo, no haguessin fet tota una sèrie de coses, molt probablement no hagués pogut arribar tan en fora. Bé, doncs, dit això, anem a parlar avui de l'antropocè i del canvi climàtic. És dir, i per tant, primer parlarem una mica de l'antropocè i després passarem, un moment, estic buscant aquí el ratolí, i després veurem com això de l'antropocè ens defineix el canvi climàtic. És que no em surt aquí el punter del ratolí. Ah, sí, el veig, sí. És que per minimitzar això...
Val. Molt bé, doncs per explicar primer... Val, gràcies. Per explicar primer l'antropocè, diguem, com s'ha generat, la paraula antropocè, certament, com ja s'imaginen i vostès saben, ve de dir que estem com en una nova era, diguem, al final de les eres geològiques, se proposa que ha sortit una nova era, en la qual el que determina el funcionament d'una bona part dels ecosistemes està definit per l'acció humana. Aleshores, el que és interessant és fer una mica de recordatori o de resum de per què hem arribat aquí. I això depèn de com els humans hem anat utilitzant l'energia. Més o menys poden dir fa 2 milions d'anys, més o menys, i més enrere, més endavant, això només és una xifra més o menys aproximada. Els humans doncs eren espècies que vivien simplement menjant el que trobaven, vegetals, carn, i vivien com podria ser un grup de simis, en petits grupets, i per tant anaven desplaçant-se d'un lloc a l'altre buscant aliments, i per tant el seu impacte sobre el medi era baix, era en el mateix sentit que podria ser ara un grup de ximpancers, de goril·les, etc. O sigui que tenien un impacte baix. Però més o menys fa uns 500.000 anys, més o menys, no està tampoc perfectament definida quan va passar això, els humans van inventar una cosa, que era aprendre a fer foc. I això d'aprendre a fer foc a nosaltres ens pot semblar una mica trivial, però per què és tan important això? I jo sempre poso l'exemple de que ara imaginem que nosaltres, que estem aquí, ve aquí la TV3 i ens diu un concurs, fem un concurs. Mireu, ens dona, jo què sé, 50 milions d'euros si som capaços de gastar 50 milions de quilocalories, per exemple. Ostres, bueno, anem a provar-ho. Anem aquí tots al carrer, comencem a córrer a votar, i amb un rellotge d'aquests que ara porta les quilocalories que gastes, i al cap de 3 hores estarem tots esgotats, i que va, no haurem arribat en aquesta quantitat ni de bon tros. O sigui que amb el nostre esforç haurem gastat el que haurem pogut gastar i prou. Però si sabem fer foc, posem un munt de llenya, li calem foc i a cremar i a gastar quilocalories. I si no hi arribem, posem més llenya i anar cremant. O sigui que els humans, quan inventen el saber fer foc, obren una porta a gastar un munt d'energia que abans no podien. I això és una diferència enorme respecte a qualsevol ésser viu sobre la Terra. Pensem també, és dir, quina diferència hi ha entre un animal i un humà. Des d'un punt de vista, diguem, filosòfic o religiós en podem pensar unes quantes, però, diguem, des d'un punt de vista pràctic, comparem-nos amb els més semblants, un ximpanzé. Bé, els humans parlem. Bé, els ximpancers no parlen, però bé, una mica poden aprendre sons, vull dir, o nosaltres podem aprendre moltes coses, sí, però un ximpanzé, fins a un cert punt, també pot aprendre certes coses. Però, per exemple, no hi ha cap animal que sàpiga fer foc. Ni un. Vull dir, si podem posar una barrera, ningú sap fer foc, més que nosaltres. Aleshores, diguem, per tant, fer foc va ser travessar un nou sistema d'utilitzar energia. I aquest foc, que era? El foc surt d'agafar una energia ordenada, que és l'energia química que hi ha a la fusta, o que hi pot haver el carbó, per exemple, i transformar-la en una energia desordenada, que és la calor. Molt bé. Doncs això va suposar un canvi molt important en el desenvolupament dels humans. Més endavant, però, hi hauria, fa més o menys 10.000 anys, 10.000 anys,
els humans van inventar una nova manera d'utilitzar l'energia, que seria l'agricultura. L'agricultura, tots ja sabem què és, però en realitat des d'un punt de vista energètic què és? Doncs bé, és aprofitar l'energia solar per obtenir coses, per obtenir aliments. Què vols, pa? Doncs tu agafes un camp, talles els arbres i sembres blat i el sol te transforma, l'energia solar es converteix en blat i d'allà fas farina i fas pa. I si vols llet, allà hi poses gespa i després unes vaques a damunt i tindràs llet. És dir, que un camp és una antena que es recull energia solar i te la transforma en un producte que sigui el que tu vols. En el moment que els humans inventen l'energia, l'agricultura, ja ho sabem tots, aleshores asseguren tenir aliment a un lloc determinat, a un lloc fix, no cal anar a buscar per aquí i per allà. Ara, a la tardor, tenim, jo què sé, herbes d'aquestes o fruits d'aquests a 50 quilòmetres cap allà. A l'estiu hem d'anar més enrere per anar... No, ara ja ho tenim fix, no cal, i podem, i canvia una altra vegada la manera de fer les coses, i els humans poden establir-se a un lloc, uns se dediquen més a generar els productes del camp, uns altres poden fer coses una mica més complexes, i així s'estructura la societat. Però des d'un punt de vista energètic, això seria una antena de recollida d'energia solar, doncs l'agricultura és agafar una energia ordenada, que és l'energia solar, i transformar-la en una altra energia ordenada, que és un producte, el pa, la llet, el que sigui. Aleshores vindria la tercera part de l'equació, diguem, o de les possibilitats. Podem obtenir energia ordenada, és dir, treball, a partir d'energia desordenada, és dir, calor. Bé, això, d'entrada, dit així, és que no. Hi ha un principi, que és el segon principi de la termodinàmica, que tots coneixem, que diu que no es pot fer, perquè tu no pots aconseguir d'una cosa desordenada obtenir una cosa ordenada. És dir, que el desordre, l'entropia, ha d'anar augmentant cada vegada més. Per tant, amb això, doncs, ho tenim malament. El que passa és que més endavant hi va haver alguns humans, i ja no estem parlant tan enllà, sinó fa 200 anys, que van dir, bé, fem un pacte. Ja sé que la termodinàmica no m'ho deixa fer, però fem un pacte. Jo no vull obtenir que tota l'energia desordenada sigui energia ordenada. No, tota no. Només un poquet, un trosset. Només un trosset, una part. I aleshores aquest pacte sí que funciona, perquè si tu dius, no, tota no, però una part sí. Doncs una part sí, aleshores ja està. Per exemple, el cicle de Carnot, és dir, ja ho sabem, la màquina de vapor o moltes altres coses, per exemple, el cotxe. Nosaltres, un cotxe energèticament és un desastre, perquè tota la gasolina que li poses, només un 25% es converteix en el que volem nosaltres, ordenat, de treball, d'anar d'una banda a l'altra. I els cotxes híbrids, com a molt, arriben al 40%. El 40% del que tu gastes de combustible se transforma en que et porti d'un lloc a l'altre. Però bé, és igual. Vull dir, escolta, no ve d'aquí, ja hi posaré més benzina si cal. Vull dir, jo el que vull és anar d'una banda a l'altra. I aquest pacte són les màquines. Cada màquina, energèticament, és un desastre. Però, escolta'm, però et dona un treball. I, evidentment, les màquines elèctriques, aquestes sí, tota l'energia que hi poses es converteix en treball, però primer has d'haver fet l'electricitat. I a una central tèrmica normal, un 33% es converteix en energia elèctrica i el de més s'ha de tirar. S'ha de tirar en forma de calor, temperatura, la calor que se'n va amb el fum cap a dalt, i has de refrigerar també tota la caldera i tot, i per tant, diguem, aquesta part que la calor de la caldera i això la pots aprofitar per escalfar les cases, el que sigui, però no com a treball. Bé, doncs, diguem que això, l'invent de les màquines, que és aquest pacte amb el segon principi de la termodinàmica, va donar lloc a la revolució industrial.
i va ser una gran cosa que va passar més o menys fa uns 200 anys. I aquesta revolució, bé, aleshores el primer que va plantejar, com que ja dic, era un pacte a base de tirar energia, de fer-la malbé, entre cometes, doncs va demanar grans quantitats d'energia que necessitàvem els humans. I ràpidament va quedar clar que els boscos ja no n'hi hauria prou. Podien cremar tots els arbres i una vegada cremats ja que encara no farien prou. I aleshores en aquest moment és quan se desenvolupa molt la mineria del carbó al segle XIX, a primers del segle XX la mineria del petroli i a finals del segle XX la mineria del gas natural, diríem. El carbó, el petroli i gas natural són residus de la matèria orgànica que en el passat a la Terra es va acumulant els sediments, o sigui que és energia química que després cremem i convertim en calor i d'aquesta calor en traiem després un treball gràcies a les màquines. Avui per avui, els humans, el 85% de l'energia que consumim ve de cremar coses. I per tant, doncs, bé, així és com funciona la cosa. Un 10% seria a partir de l'energia nuclear i més o menys un 5%, potser una mica més, 6% com a molt, serien aquestes energies renovables. Aleshores, l'home energètic, o sigui, si fem una avaluació amb el temps de la quantitat d'energia que gasta, que han anat gastant diferents homes, doncs l'home primitiu gastava molt poquet per persona, el caçador més, el pagès primitiu gastava això, el pagès actual ja gasta més del doble, perquè clar, hi ha les màquines, però també hi ha els adobs, hi ha els productes, pesticides, herbicides, tot això, però l'home industrial encara més i l'home tecnològic, que seríem nosaltres, per càpita gastem moltíssima energia per càpita. Bé, això, doncs, bueno, això són fotos una mica il·lustratives a la nit, vull dir, això és una composició, vull dir, ja a la nit basta veure aquí, I també s'ha de dir que el consum aquest energètic no és igual per tot, sinó que hi ha per càpita països que gasten molt més que altres, això ja va acompanyat amb el desenvolupament econòmic, i per fer un petit resum, aquí tenim això, és dir, aquí a una banda tindríem a mà esquerra, tindríem les formes d'energia renovable, és dir, hidroelèctrica, biomassa, eòlica, totes aquestes són formes es gasta l'energia per al mateix temps, la natura, per als seus cicles, la torna a reposar, per això és una part molt petita, i a la dreta tindríem les no renovables, on precisament carbó, petroli i gas natural són les que ens venen de la combustió. Degut a aquest sistema, per exemple, si pensem carbó, petroli i gas, si els utilitzem per fer calor, doncs, diguem, gastem aquí posa la part que gastem, però si aquesta calor la generem a partir d'electricitat, gastem 3 vegades més, precisament pel que hem dit, perquè generar l'electricitat és un procés que ja han de fer el pacte amb el segon principi de la termodinàmica i, per tant, només una part es pot passar a electricitat. Bé, diguem, això són les energies que gastem i bé, és dir que degut, per tant, al desenvolupament econòmic i de les persones anem, diríem, gastant cada vegada més energia i, per tant, tirant més CO2, perquè com que essencialment tot ve de la combustió, 85%, gastar més energia vol dir tirar més CO2 a l'atmosfera. Bé, hi ha diferents gràfiques, però més o menys el desenvolupament econòmic va associat al major increment de despesa energètica i, per tant, més producció de CO2. S'ha de dir que aquesta gràfica té una part, diríem, positiva, que el pendent de desenvolupament econòmic va una mica amb un pendent un poc més gran, és dir, que d'alguna manera l'economia mundial està esdevenint una mica més eficient en quant a utilitzar l'energia. És dir, que hi ha una certa diferència i que esperem que continuï. Aquesta història de l'antropocè
és una història d'èxit. O sigui, això ho hem de tenir clar, és una història d'èxit. O sigui, gràcies a l'invent de les màquines, moltíssimes persones van poder dedicar-se a feines, diríem, de més valor afegit o més intel·lectuals, i per tant no ser com a només molt manual, i per tant durant el temps de la revolució industrial és quan se posen els fonaments del desenvolupament tecnològic, s'inventa el motor de vapor, el motor d'explosió, l'energia nuclear, la conquesta de l'espai, també el desenvolupament científic, les lleis ja sòlides i contrastades de la física, la química, la biologia, i certament el desenvolupament sanitari. S'inventen les vacunes, els antibiòtics, la cirurgia, i tot això dona lloc a una espectacular millora de les condicions de vida. Pensem que a l'edat mitjana, per exemple, doncs, l'esperança de vida podia estar en 30 anys, més o menys, d'una persona, i en canvi ara, bé, ja estem als 80 anys i aleshores aquí, per exemple, hi ha una gràfica de l'esperança de vida mitjana de molts països, i, per tant, tot això ha donat lloc a un gran desenvolupament de la població mundial. És a dir, aquesta gràfica, de fet, és vella, perquè ara ja no estem a 6.000 milions, sinó 7.500 milions, més o menys, de persones en el planeta. Però jo m'agrada recordar, per exemple, aquí 0 seria l'any del naixement de Jesucrist, i segons les estimacions, a tot el món hi podia haver uns 100 milions de persones. O sigui que quan pensem, jo què sé, l'imperi romà o els grecs que van fer aquells grans, diguem, conquestes de tant de territori, bueno, és que clar, si tu agrupaves un munt de gent, a davant no hi havia ningú. Vull dir, en tot cas el problema és que si tu agafaves de Grècia i t'anaves a l'Índia, és quan arribaves a l'Índia dius, ara què faig aquí? Perquè, vull dir, no, és dir, ara, és dir que hem augmentat i, en certa manera, per això també és un èxit de la nostra espècie, perquè en un principi tota espècie el que vol és reproduir-se molt. Doncs mira, ens hem reproduït. Bé, aleshores, tot aquest gran progrés, i ja dic, això com a espècie és una història d'èxit, ha donat lloc a uns problemes. És a dir, uns problemes perquè el planeta, nosaltres hem crescut com a espècie en nombre d'individus, però el planeta no ha crescut, és el mateix que era. I a més, tot aquest sistema, tots aquests nous sistemes d'ús de l'energia, etc., ha donat lloc a aspectes, diguem, residuals, però que han anat agafant cada vegada més importància. Aquí en podem esmentar uns pocs, és dir, jo aquí he posat aspectes que són problemes de contaminació, però que afecten a tot el planeta. No només, no són problemes locals d'un lloc o d'un altre. El primer seria l'augment de CO2 i gasos d'efecte hivernacle, que és el que ara parlarem més. Altres són els freons, l'ús dels freons, que aquest està en bones vies de solució. En part, diguem, el tema de la capa d'ozó, perquè s'han substituït aquests freons per una altra cosa. Els radioisòtops també és un problema important que va venir de l'enorme ús d'armes atòmiques, diríem, als anys 40 i 50. Bé, els metalls pesants, alguns, mercuri, plom, hidrocarburs aromàtics policíclics, compostos orgànics persistents. Però ara ens fixarem essencialment en aquest primer, el CO2 i gasos d'efecte hivernacle, perquè és aquest tema de l'antropocè, aquest gran desenvolupament humà que hem alterat en molts aspectes, tots, diguem, tot això són traces de l'antropocè deixades per tot el planeta, doncs ara anem a fixar-nos amb el tema del CO2. El CO2 és un gas, diguem, que no és tòxic, vull dir, quan bevem aigua en gas o una Coca-Cola o una cervesa o cava bevem CO2, vull dir, i ja està, no passa res, al contrari, és una cosa agradable. Vull dir que, per tant, quin és el problema del CO2? És un element natural
i és un element essencial, és dir, les algues del mar, quan fan la fotosíntesi i xuclen CO2, i el transformen en matèria orgànica, i el carboni del CO2 el transformen en matèria orgànica, i després també elles respiren i tenim que en el mar hi ha un cicle que més o menys cada any les plantes, les algues, absorbeixen 92 gigatones de CO2 i emeten 90 gigatones. La vegetació terrestre fa el mateix, i el que passa que és més petita com a biomassa i tenim que absorbeix per la fotosíntesi unes 62 gigatones i respiren també i emeten unes 60 gigatones. O sigui que la vegetació té un procés d'eliminar CO2, tendeix a eliminar CO2 de l'atmosfera. Però després venim els humans i, per exemple, tallem els boscos, en la qual cosa tornem CO2, és a dir, la fusta acaba en forma de CO2 i això representa avui en dia tirar 1,6 gigatones de CO2 a l'atmosfera i després, aquí ve el punt, nosaltres agafem els restes orgànics acumulats en el subsol de la vegetació anterior, d'èpoques passades, el traiem i ho cremem, i en cremar-ho ho tornem a tirar a l'atmosfera. I això suposa tirar a l'atmosfera 6,3 gigatones de CO2. Per tant, el balanç global de tot això és que cada any els humans tirem a l'atmosfera 3,3 gigatones de CO2 més. Bé, aleshores, si cada any anem tirant una quantitat important de CO2, teòricament hauria d'augmentar la concentració de CO2 a l'atmosfera. Aleshores, l'any 1957, hi va haver uns investigadors de la NOAA, la NOAA és l'Agència d'Atmosfera i Oceans dels Estats Units, que van dir hauríem de mirar si és veritat que puja el CO2, perquè si s'està cremant tanta cosa, potser s'hauria d'estar pujant. Aleshores, aquesta gent van dir, per mesurar això, anem a mirar un lloc remot, un lloc no a prop d'una ciutat o d'una fàbrica, perquè ja, clar, tindrem l'efecte local, i van dir, anem a mirar a les illes Hawaii i també anem a mirar a l'Antàrtida. I van posar unes estacions de mesura i van anar veient que aquesta gràfica, que cada any anava augmentant el CO2. Aquesta línia vermella és, diríem, la variació anual, perquè quan és estiu en la fotosíntesi disminueix una mica el CO2 i quan és hivern no hi ha fotosíntesi, augmenta. Però la mitjana anual, que és la línia negra, com veuen, va anar pujant, van anar veient que sí que puja. Aleshores diuen, bueno, Déu-n'hi-do, bé, doncs això. I ara el que seria interessant és veure, però el nivell de CO2 natural quin era? I si el que estem fent els humans és molt important o no respecte al nivell natural. Clar, diguem, l'atmosfera és la que és i no es pot tirar enrere, o sigui que no hi havia manera de mesurar a l'atmosfera el CO2 del passat. Però, afortunadament, sí que hi ha una manera de mesurar el CO2 que hi havia a l'atmosfera en el passat, que és a partir dels testimonis de gel. Els testimonis de gel de Groenlàndia permeten mesurar les concentracions de CO2 que hi ha hagut en el passat els últims 120.000 anys, abans que això ja no, perquè Groenlàndia no tenia gel abans, se va fondre tot, i a l'Antàrtida podem mesurar, s'ha mesurat fins ara, el nivell de CO2 que hi havia els últims 800.000 anys. Avui per avui s'ha mesurat això. Aquí tenim les concentracions de CO2 mesurades a l'Antàrtida, un testimoni que es diu Vostok, que ja pel nom poden imaginar-se que és un testimoni rus. El que passa que tota aquesta feina a l'Antàrtida s'ha de dir que s'ha fet en col·laboració internacional, és un exemple de bona col·laboració científica internacional, i diguem que cada país hi ha posat coses diverses. O sigui, la majoria de mesures les han fet nord-americans, suïssos, etc. Bé, aleshores aquí aquestes concentracions, això són parts per milió a l'atmosfera, equivalents, o sigui, per què es pot mesurar en el gel el CO2 que hi havia en el passat? Es pot mesurar perquè el gel acumulat tant a Groenlàndia com a
a l'Antàrtida, d'on ve? Bueno, ve que va nevant i d'un any per l'altre es va acumulant neu. A mesura que es va dipositant més neu, allò es va compactant i arriba un moment que aquesta neu ja, pel pes de la neu que té dalt, ja allà es tanca i queda glaçat. En aquest procés de que això queda glaçat i tancat, hermètic, aleshores el procés no és perfecte, sinó que queden petites foradets, i en aquests foradets queda retinguda l'atmosfera que hi havia en aquell moment, de quan allò es va tancar. I, per tant, el que se fa és, s'agafa un testimoni, es diu un cilindre, de gel, es talla com a cilindre, i després aquest cilindre es talla a trossets petits i es fon amb uns equips especials, vull dir, i en fondre això es pot mesurar la concentració de CO2 i d'altres gasos i fins i tot els isòtops, la composició isotòpica del carboni, de l'oxigen, etc. Bé, doncs, fent això, i a més s'ha pogut datar, després si volen ja els explicaré com es data això, però aquí tenim anys, això serien 800.000 anys, i veiem que el CO2 ha anat canviant amb el temps, no era sempre igual, i els investigadors van veure què passava. Doncs quan el CO2 estava baix, això correspon a que la Terra estava a època glacial. I quan el CO2 estava alt, correspon a que la Terra estava a un període interglacial. O sigui que el CO2, ell de per ell, ja ha anat canviant. Però aquí la pregunta és dir, que és el que hem dit abans, però i l'acció humana, és dir, ha canviat molt això? Bé, doncs en aquesta gràfica hi podem posar quina és la concentració de CO2 actual, i és això. O sigui que ara ja estem aquí dalt, és a dir, els humans hem posat CO2 fins aquí dalt, que, evidentment, com veuen per l'escala, és bastant més que el que hi havia abans, quan la Terra canviava d'època glacial a època interglacial. Hi ha altres gasos d'efecte hivernacle. Un altre gas és el metà. El metà també ha anat canviant, diguem, i en aquests testimonis de gel aquí tenim les concentracions de metà. El metà també ha anat canviant per aspectes diversos, de canvis de la vegetació i tal, i també l'activitat humana també ha afectat el metà. Precisament posar molts camps d'arròs, tot això ha augmentat la producció de metà. Novament ens podem preguntar, l'augment de metà en quina mesura respecte a això és important? Doncs bé, aquí ho tenen. O sigui, el metà també està molt més alt que no estava de forma natural. Un altre gas d'efecte hivernacle és l'òxid hiponitrós, o N2O, i aquest, aquí va haver una ratlla al mig, que és que encara no hi ha dades, però bé, aquest ha anat canviant també, aquí veuen les variacions, també mesurades amb els testimonis de gel, i aquí tenim el nivell actual. Aquests tres gasos són gasos d'efecte hivernacle. I, per exemple, si ho resumim d'una manera més gràfica, per exemple, això seria el contingut de CO2 a l'atmosfera, on veiem que el CO2, diguem, ha anat variant d'època glacial a època interglacial i el salt, més o menys, que era gairebé constant de 90 parts per milió. Aleshores hem vingut els humans i quan estava alt l'hem pujat avui per avui 124 parts per milió més. Aleshores podem preguntar-nos, bé, i això què vol dir? Doncs vol dir que hem posat el CO2 a un nivell que no hi ha antecedents geològics, diríem, en l'època recent. Vol dir que estem fent un experiment amb el planeta i que nosaltres som part de l'experiment. O sigui, la part més divertida és que nosaltres en som part. Vull dir, aleshores també amb el metà és més o menys el mateix, també hem pujat el metà molt més amunt del que era la variació natural de passar d'època glacial a interglacial, i amb l'N2O, bé, una mica, no tant, en aquest cas no tant. Aleshores, en tot això, podem preguntar-nos, i al capdavall quin problema té el CO2? És a dir, si hem posat més CO2 a l'atmosfera, doncs mira, també hi podria haver altres coses. Bé, aquí el tema és, com ja saben vostès, el tema de l'efecte hivernacle. Jo amb això, per explicar l'efecte hivernacle, sempre dic que tenim al cap una idea, que és que el sol ens escalfa. I això, en realitat, és un error. A nosaltres no ens escalfa el sol. El que ens escalfa és la Terra. O sigui,
el Sol ens envia radiació visible i ultraviolada, la Terra, que això no escalfa, la Terra l'absorbeix i la reirradia com a radiació infraroja. Això sí que és calor. La radiació infraroja és calor. Però si pugem dalt d'una muntanya tenim fred, dic jo. Vull dir, dalt d'una muntanya, si tu, per exemple, vas a esquiar, o a l'estiu i tot, és quan t'has de protegir més de la pell i els ulls de la radiació solar, més i tot que a la platja. Per què? Perquè la radiació ultraviolada i la visible, sobretot l'ultraviolada, te fa mal, te crema, te perjudica, però fa fred allà. En canvi, a baix, que és quan la Terra t'envia la radiació infraroja, és quan te n'enteres. Per tant, diguem, l'atmosfera va en un principi així, és a dir, tenim més calor que surt, la infraroja surt de la Terra cap a dalt, se'n va. I aleshores què passa? Bueno, a veure, això correspon una mica, és a dir, el Sol té un espectre d'emissió, que és aquest, i la Terra un altre, i l'atmosfera té una composició en gasos, que el que passa és que el CO2 és transparent a la radiació que entra del Sol, però absorbeix algunes de les freqüències que la Terra envia cap a fora. Per tant, si tenim molt de CO2 a l'atmosfera, què passa? Doncs aquest CO2 és transparent a la radiació solar que entra, però absorbeix part de la que surt. I com més CO2 tinguem a l'atmosfera, més calenta se'ns posa a l'atmosfera. Molt de CO2 vol dir que és com posar com una mena de manta tèrmica a l'atmosfera. Bé, doncs això és l'efecte hivernacle. Això, vaja, és, diríem, física bàsica. Aleshores, bé, vull dir, s'han fet molts estudis i hi ha els gasos aquests que es diuen d'efecte hivernacle, hem parlat del CO2, hem parlat del metà, hem parlat dels òxids del N2O, també n'hi ha d'altres, els freons, els clorofluorometans, també són gasos d'efecte hivernacle, i en conjunt, però, diríem que el CO2 és el que té un efecte principal, però també s'ha de dir, des del punt de vista de l'antropocè, que tots aquests han augmentat al mateix temps, és a dir, com a conseqüència del desenvolupament humà. Per tant, els humans hem tirat molt més gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Això s'ha, diríem, avaluat de manera més estricta pel panell internacional del canvi climàtic, on han fet tota una sèrie d'estudis, de projecció, d'inventaris de la quantitat de gasos d'efecte hivernacle i dels processos que els humans fan, i bé, per aquí tenim l'efecte del CO2, que és augmentar la temperatura de l'atmosfera. Aquí tenim l'efecte del metà, el N2O i altres gasos, que també augmenta. L'ozó estratosfèric també augmenta, però hem de dir que allà la combustió no només fa CO2, també fa aerosols, diríem, aerosols serien o partícules líquides o partícules sòlides molt fines. Els aerosols globalment tendeixen a tapar una mica la quantitat de rajos solars que venen, que arriben, i per tant, des d'aquest punt de vista, refreden. Però fixin-se que aquí, allà, diguem, no només és el valor mitjà, sinó posa la desviació estàndard, i ja poden veure aquí que l'efecte dels aerosols té una desviació estàndard molt gran. Això vol dir que el coneixement científic sobre la influència dels aerosols és molt menor que sobre altres coses. Però vaja, el global de l'avaluació del panell internacional del canvi climàtic sobre tots aquests processos és que hi ha un efecte d'escalfament clar, que seria això d'aquí, amb una incertesa no petita, però un efecte clar d'escalfament. Per tant, diguem, tirar molt de CO2 ha de donar lloc a un escalfament de la Terra. Però novament ens podem preguntar, però aquest escalfament és important o no? És significatiu a nivell del planeta? I bé, aquí novament la manera de saber-ho és anem a mesurar-ho, anem a intentar mesurar-ho. Aleshores, aquí tenim un gràfic que són les dades de
aquestes dades estan tretes de la NOAA. Vull dir, hi ha molts llocs que s'han mesurat, però això, jo agafo les dades de la NOAA primer, perquè és una institució de molt prestigi científic, segon, perquè és una institució que està als Estats Units. I com que Estats Units és un país, que ja ens ho ha explicat el doctor Lluís Calvo, on una part de la societat, no tant del món científic, però sí una part de la societat, això del canvi climàtic n'és contrària o no ho entén o no ho accepta, vol dir que els investigadors de la NOAA han de filar molt prim de no equivocar-se, perquè qualsevol petit error, qualsevol cosa els miren en lupa. I per tant, diguem que aquí jo diria que són les dades que podem agafar, penso, com a més fiables. Aleshores, aquí, aquesta gràfica, l'explicava una mica, o sigui, aquí el que se representa és la desviació de temperatura respecte a una mitjana. Aquesta mitjana està agafada entre els anys 40 i 70, és a dir, les mesures de, diríem, un munt d'instal·lacions meteorològiques, tant de terra com del mar, que han mesurat la temperatura i han agafat la mitjana entre els anys 40 i 70. Aquesta mitjana, una vegada establerta, el que representen aquí és la desviació respecte a aquesta mitjana. Aleshores, què veiem? Veiem que 0, per tant, seria la mitjana aquesta. 0, la mitjana. Què veiem? Quan està per sota, veiem que és una època en què les temperatures mesurades són menors que la mitjana, que seria, diríem, més o menys abans dels anys 40. Més endavant veiem que comença a pujar i a partir dels anys 80 la cosa va amunt, va pujant. O sigui que, i aquí hi ha el valor de la diferència. Per tant, d'aquí ja anem veient que, per exemple, 1998 va ser ja, la diferència era més que 0,6, aquí anem tirant. I aquí, ja que hi ha aquest debat ara del nou president dels Estats Units i tot això, he de dir que hi va haver un moment que, diguem, el 98 va ser un any de pujada, però després va tornar a davallar, i després va davallar fins a un cert punt, no va tornar baix del tot. Però aquí, és dir, d'alguna manera, és dir, evidentment jo suposo que tothom ja es pot imaginar que no necessàriament cada any ha de pujar un esglaó la temperatura, perquè això, vaja, seria una cosa, la Terra és una cosa molt complexa, l'influeixen moltes coses. Però, de tota manera, malgrat això, el fet de que, per exemple, el 98 i després passessin fins al 2005, o sigui, 7 anys, que no havia pujat més, això se va utilitzar molt per dir, bé, veus, això no n'hi ha per tant, perquè ja veus, això ja està estabilitzat. Però el 2010 ja va tirar un poc més amunt i el 2014 més amunt. O sigui, que ja es veu que anem amunt. Per tant, d'alguna manera, la tendència hi és. Ara, vostès aquí es poden dir, i el 2015 què? El 2015, doncs aquí tenen el 2015. I ara poden dir, i el 2016 què? Doncs aquí hi ha el 2016. O sigui que la cosa tira amunt. És dir, clar, això no vol dir que el 2017 per força haurà de ser més alt, pot ser-ho o no. Vull dir, no ho sé. És dir, però vaja, és molt inimaginable que el 2017 el tinguem aquí baix, sinó que anem amunt, anem amunt. Per tant, diguem, aquest efecte, i això és el que ja predeia el panell internacional del canvi climàtic que aniria passant, i per tant ara ja estem molt a un grau de diferència, perquè aquí hi havia aquesta mitjana agafada dels anys 40 als anys 70, però si l'agafem, si ho comparem amb l'època preindustrial, ja hem passat d'un grau de diferència d'increment. Aleshores, aquests increments, de tota manera, vull dir, això és la mitjana de tot, i aquí, per exemple, ho podem posar focalitzat, no necessàriament a tot arreu. Ja sabem que quan hi ha una mitjana, és una mitjana. Vull dir que a un lloc pot pujar molt més, a un lloc menys, vull dir que... I, per tant, per exemple, el 98, que va ser un any de pujada, de tota manera, per exemple, per aquí dalt, per la banda de Sibèria i tal, doncs més aviat es va refredar, però bé, això, és dir, i el 2005, per exemple,
aquesta mitjana, bé, doncs, malgrat que per tot arreu pujava, bé, hi havia algun punt que era més fred. Vull dir, bé, aleshores, per exemple, aquí un altre aspecte que ens podem plantejar ara és aquelles gràfiques que els he ensenyat eren de 1882 fins ara. És a dir, que són les èpoques en què hi havia un nombre raonable d'estacions meteorològiques que ja ens poden donar una idea de la temperatura mitjana. Però, clar, si diem, i més enrere? Bé, doncs, i més enrere ja hem de buscar altres maneres de mesurar la temperatura, perquè més enrere ja diguem que ja es poden imaginar a l'edat mitjana, no sé, per exemple, el nostre rei Jaume I, per exemple, és bastant inimaginable que es preocupés per fer que algú mesurés la temperatura i si li hagués preocupat tampoc se'n hagués sortit perquè tampoc hi havia termòmetres, o sigui que vull dir que han d'anar a buscar una altra manera. Doncs aleshores, bé, una manera de fer-ho és a partir dels troncs dels arbres. És a dir, els arbres creixen, diguem, cada any una capeta més cap endafora i, per tant, els troncs dels arbres se poden utilitzar per saber quina ha estat l'evolució de la temperatura. El que passa que els arbres tenen uns avantatges i uns inconvenients. Diguem, avantatges que, com que són tot de carboni, són molt fàcils de datar per carboni 14, perquè cada capeta es pot datar. Això és un avantatge molt gran. Inconvenients, primer, a veure, no val qualsevol arbre, perquè ha de ser un arbre que el tronc és uniforme, per exemple, una olivera no serveix. Segon, cada arbre viu el temps que viu. Per tant, vull dir, un arbre pot viure 100 anys, o altres ja 500 anys, aquests són més valuosos, 1.000 anys, però vaja, tampoc se'n troben tants. I després una altra cosa és que cada arbre mesura la temperatura d'allà on viu. Per tant, diguem, per tenir una mitjana, hem d'agafar informació de molts arbres i combinar-la. Bé, amb tot això hi va haver uns investigadors que van fer un estudi i aquests investigadors van mesurar, van combinar senyals de molts arbres i van generar una temperatura de l'hemisferi nord. Una temperatura global, que seria aquesta en negre, la temperatura mitjana de l'hemisferi nord, i la van combinar amb la temperatura que els he ensenyat abans, mesurada instrumentalment, que seria la línia vermella, i van veure que encaixava molt bé una en l'altra, i aquí tenim la gràfica que van publicar a la revista Nature i la temperatura de 1998, fins aquí dalt. Però aquests investigadors, a més, el que van fer va ser que no només van posar les dades de temperatura mitjana, sinó també la desviació estàndard, més que la desviació estàndard, no, el coeficient de variació del 95% de la mitjana. O sigui que seria això, aquestes línies grogues. Aleshores, si mirem les màximes, aquestes línies grogues el que volen dir en cada cas és que la temperatura d'aquesta edat era aquest valor d'aquí dalt, aquí està representant també les desviacions, no la temperatura exacta, sinó les desviacions. El que mostra és que seria aquesta temperatura o per sota, amb un 95% de probabilitat a cada punt. I aquesta gràfica el que té és que, amb aquest plantejament, aquesta temperatura d'aquí dalt és més alta que qualsevol punta d'aquestes d'aquí. O sigui que aquesta gràfica es va utilitzar per dir que en els últims 1.000 anys, amb un 95% de probabilitat, la temperatura de 1998 era més alta que la dels últims 1.000 anys. Això va ser un impacte fort i aleshores aquesta forma de que la temperatura de fet anava davallant una mica i després va pujar, aquesta forma així que ara davalla i després fa una volta i puja, això en la nomenclatura anglesa li diuen el pal de hoquei. I si senten alguna vegada sentir parlar del hockey stick,
s'estan referint en aquesta gràfica d'aquí. Aquesta va donar molt de joc. També s'ha de dir que va donar lloc a molts litigis en els jutjats, etc. Ja, si volen, a les preguntes els hi explico, però vull dir, va ser tota una història, això. Però vaja, diguem que a posteriori altres investigadors van afegir més dades d'aquestes d'arbres diversos, etc. I van mostrar que des de l'any 200, no ja des de l'any 1000, sinó des de l'any 200, també novament teníem que ara tenim les temperatures més altes. Bé, aleshores, diríem, això és una altra gràfica semblant. Aquesta correspon a l'any 2003, sí. Bé, l'any 2003, només per comentar-ho, si se'n recorden, l'any 2003, que era un any que les temperatures estaven altes, però bé, van ser del grup alt, la mitjana anual, això que dèiem que per tot, quan tenim una mitjana, doncs bé, pot ser diferent d'un lloc a un altre, però la mitjana anual va ser aquesta, que ja està bé, però vaja, però l'estiu, si s'hi fixen, va ser així, això d'aquí. I per tant, ja dic, no és per tot igual, perquè aquí va ser un poc més baix i tot, però fixin-se com està aquí. Aleshores, l'estiu del 2003, si se'n recorden, va fer molta calor. Va fer molta calor a Catalunya, va fer molta calor a Europa, i aquí tenim dades després publicades, per exemple, a la revista Science, que mostren que l'estiu del 2003, respecte a les temperatures mitjanes, va ser un moment de molta calor, extrema, és a dir, d'excés de calor. Per exemple, aquí tenim una gràfica del juny, la temperatura mitjana del juny, on entre França i Suïssa tenien desviacions de 7 graus. Aquí a Catalunya, entre 4 i 5, Déu-n'hi-do, així com anava, això sempre es mira, aquí el que representa és la desviació respecte a la temperatura mitjana de cada lloc, la típica de cada lloc, que és l'important, perquè tothom està adaptat a viure a la temperatura del seu lloc, no en valor absolut. Després, al juliol, la diferència no era tan gran, però Déu-n'hi-do, i a l'agost, una altra vegada fort, i aquesta vegada més a damunt al centre de França. I si s'hi fixen, per exemple, a la península Ibèrica teníem la franja nord, Catalunya, el Pirineu, més diferència, i anant cap al sud, menys. Això vol dir que, vull dir, mira, va venir així. Vull dir que on se va notar més va ser aquí. Bé, aleshores això seria la mitjana de tot l'estiu, el 2003, i després se van fer una sèrie d'estudis i certament es demostra que aquesta temperatura, això de Suïssa, per exemple, a Suïssa, i es mostra que la temperatura del 2003 a Suïssa, la mitjana de Suïssa, estava desplaçada, veuen aquí, respecte a totes les anteriors, la del juliol no tant, la de l'agost una altra vegada sí, i l'estiu també. I si es fan models climàtics en un futur, com evolucionaran les temperatures, degut a l'augment de CO2, etc. Doncs, per exemple, el que sortia és que en el context en representar les temperatures en el context general de Suïssa, doncs aquesta era molt destacada, però que si es representava des del punt de vista de models climàtics i prediccions, aquesta era una temperatura de les que podia passar en un futur de forma normal. S'ha de dir que a tota Europa aquest increment de temperatura va suposar un augment de mortalitat d'unes 25.000 persones, de les quals unes 15.000 van morir a França, a l'estat espanyol van ser unes 6.000 d'increment de mort. És a dir, això, evidentment ja es poden imaginar, això és com quan ve la grip, és a dir, les persones una mica delicades de salut són les que ho van patir més i van tenir més problemes, però pensem que França, per exemple, és un país, diríem, amb un sistema sanitari molt eficient, vull dir que i es van trobar que els serveis funeraris desbordats, vull dir això que això ens en vam enterar perquè era Europa, però si aquest tema, vull dir, això va ser una cosa purament europea, si
Si això passa al mig d'Àfrica, que pot passar també, bueno, se'n moren uns quants i ningú se n'entera. Vull dir que tampoc ja els compten, o sigui que, mira, doncs uns quants menys i s'ha acabat. Vull dir que no, vull dir que això a nivell europeu ens en vam enterar perquè tenim, bueno, França té un bon sistema sanitari, Espanya també, vull dir, són països que tenim un sistema i per tant tot això es va detectar i en la mesura del possible es va intentar controlar, però vull dir que aquest tipus de problemes poden passar a molts altres llocs. Bé, aleshores, doncs, des del punt de vista del tema del canvi climàtic, el que estem veient és que, i això també és una figura del panel internacional del canvi climàtic, la temperatura del planeta hauria d'anar seguint aquesta línia blava i en la mesura que anem posant més gasos d'efecte hivernacle va pujant. Aleshores, bé, aquí, això ja, fins ara jo els he parlat només de dades. Jo aquí no he entrat en... He dit, pot passar això, mirem-ho, pum, dades. Jo només he posat dades. Vull dir que si hi ha gent que no s'ho vol creure, no s'ho creu. Vull dir que cadascú pot creure el que vulgui, però que jo no he posat més que dades. Ara això ja és una mica més una extrapolació, perquè això s'ha fet a nivell de... Això ho va fer un economista, el senyor Stern, que va dir quins problemes podríem tenir degut a l'increment de la temperatura. I, per exemple, va mostrant que a mesura que tinguem una desviació de temperatura més gran, doncs podem tenir més problemes. Aleshores, si tenim aquí 1 grau, doncs això ja vol dir que podem tenir problemes importants en quant als coralls, en quant a disponibilitat d'aigua segons on, etc. Ara no entrarem en detall amb això, però jo aquesta gràfica la poso perquè, diguem, avui en dia, una mica l'objectiu de la reunió de París del canvi climàtic i després de Marrakeix és de no passar dels 2 graus centígrades. Si es pot ser, no tant, fins i tot, però vaja, un objectiu plantejat a nivell... Ningú es planteja avui en dia tornar enrere, ningú es planteja aturar la cosa així de cop, ni de bon tros, no és possible, sinó que intentem que aquesta desviació climàtica no se'n vagi més enllà d'un increment de 2 graus de temperatura mitjana al planeta. Bé, doncs aquest objectiu, que per segon qui és un objectiu desaforat, extrem d'ecologistes radicals, doncs aquest objectiu ja vol dir que donem per perduts els coralls tropicals, que desapareixeran tots. Donem gairebé per perdudes les glaceres de les muntanyes de les zones subtropicals. Això vol dir el Pirineu, els Alps i tota aquesta franja. Vull dir, i evidentment hi ha altres problemes vull dir, més o menys aquests serien 2 dels que més ens poden afectar. Això ja he donat per acceptat que això passarà. Aleshores, també ens podem plantejar quan ha de pujar el CO2 perquè no arribem als 2 graus. Aquí s'ha de dir que hi ha tota una sèrie d'incerteses, és a dir, com més pugi el CO2, aquí tenim, per exemple, 400 parts per milió, que ja hi som a 400 parts per milió. Avui per avui, el que hem vist és que ha pujat fins aquí, a 1 grau, no arribem encara a 1 grau. El que passa que, clar, aquí ningú ha dit que tu tens l'increment del CO2 i que automàticament et puja la temperatura al que li toca, segons el model. És a dir, aquí la Terra pot tenir molts mecanismes inercials pels quals, diguem, un increment de gas d'efecte hivernacle triga un temps a tenir efecte. Però el que sí que passa és que en la mesura que vagi pujant el CO2 a l'atmosfera, evidentment, teòricament, la temperatura mitjana anirà pujant, però també tenim més incertesa. És a dir, ens desviem molt més del sistema que deia jo de referència natural i, per tant, és més difícil predir a on anirem a parar. Però després també de parlar de que tot això, l'augment de temperatura mitjà no és només un problema de temperatura, sinó que hi ha més coses. Per exemple, això ja se n'ha parlat molt, a nivell de precipitació, aquí tenim la precipitació mitjana de
als anys entre 1971 i 1998 respecte a la mitjana de 1900-1970, aquí es veu unes zones que hi ha hagut un petit disminució, unes zones que hi ha hagut un augment, i que la predicció, això és una predicció, entre els anys 2041 i 2060 és que hi hagi una disminució a la zona mediterrània. Avui per avui aquesta disminució no s'ha vist encara, no s'ha vist. El que sí que s'està veient és que més que una disminució, avui per avui el que hi ha és una major irregularitat. Una major irregularitat. Però vaja, això és una predicció. Això és una predicció. Sí que està bastant clar és que en la mesura que ha anat augmentant la temperatura, han anat augmentant els incendis. Si ho anem recordant, aquí a Catalunya vam tenir en el passat molts problemes d'incendis, encara en tenim, però hem de dir que a Catalunya, per exemple, n'hem après molt i ara hi ha uns sistemes de lluita contra el foc molt eficients, i això en els últims anys, o l'última dècada, ens ha preservat molt els boscos. Però si recordem, per exemple, de sobte resulta que, jo què sé, Califòrnia crema de punta a punta, o Rússia. A Rússia, grans esplanades que allà no havien tingut mai un incendi, de sobte crema tot de punta a punta. Clar, és que en la mesura que els boscos se t'estan assecant és molt més fàcil, i a Catalunya el que passa és que a zones on no hi havia hagut mai incendis, com ja tirant molt al Pirineu, ara sí que n'hi ha. N'hi va haver aquell a la Jonquera, que això ja va ser una sorpresa. Però vaja, aquí és dir, o bé poses un sistema molt eficient de lluita contra el foc que tot d'una que tens una petita cosa, tot d'una t'hi tires a apagar-ho, o si no... I a nivell agrícola, per exemple, aquí a Catalunya, moltes empreses productores de vi, jo diria, i a Espanya en general, també, però aquí a Catalunya està passant, estan comprant terrenys a zones més altes perquè el vi està a les zones més baixes, està agafant més grau, perquè amb més sol, amb més temperatura, tens més sucre, i s'està veient també que la vegetació de zones més baixes, de forma natural, està pujant muntanya amunt. Vull dir, això són uns petits efectes de l'augment de temperatura. Això són gràfiques que hauran vist a internet, molts llocs, per exemple, això ja, per exemple, el 1850, això és una zona de Suïssa, com estava a la glacera, i a la mateixa època, doncs com està ara. A nivell del Pirineu, aquí tenim Montperdut, això també, com ha anat disminuint el gel. Però d'aquestes n'hi ha la tira. Per exemple, a Alaska, aquí veiem a d'altes com estava i com està. És a dir, hi ha moltes gràfiques que mostren que hi ha hagut una pèrdua de gel important a molts llocs degut a l'augment general de temperatura. Sobretot això ha afectat molt les glaceres, que han retrocedit moltíssim. Aleshores també hi ha una diferència en què avui en dia els llacs que queden glaçats a les zones de muntanya normalment es desglacen abans i es congelen més tard. Això també és una altra diferència. Després, per exemple, podem mesurar, per exemple, a l'Antàrtida. A l'Antàrtida s'ha de dir que hi ha zones on s'ha perdut gel, però hi ha zones on ha augmentat el gel. O sigui, per aquesta banda d'aquí el gel ha augmentat. En canvi, per aquesta banda d'aquí el gel ha disminuït. També hem de pensar que més temperatura vol dir més humitat a l'atmosfera. Per tant, segons on vol dir més pluja també, i potser més precipitació de gel. Aleshores, per exemple, per mostrar un cas, el Larsen, la coberta de gel de Larsen, que això es va veure amb satèl·lit, això és com estava el 1986, el 92, i aquí podem anar veient com es va perdent. I després, per exemple, a Groenlàndia, que és la banda de l'Àrtic que, diguem, és continental, doncs bé, això és la coberta de gel que hi havia al 92, a l'estiu. I a l'estiu, ara el 2002, ja era molt menor, després se recupera a l'hivern, però ja el desglàs és molt més important.
També tot l'Àrtic, que ja saben que el Pol Nord està damunt l'aigua, o sigui que no és... Però, per tant, és molt més sensible als problemes aquests de temperatura, doncs, bueno, és dir que ha anat canviant, ha anat disminuint, i que això és la coberta de gel que tenim a l'Àrtic, que ha anat davallant amb el temps a l'estiu. Això és a l'estiu. A l'hivern es recupera, però... I aquí tenim també més gràfiques que mostren com al setembre ha anat davallant. De fet, això té unes derivades. Ja saben que n'hi ha uns quants, vull dir, va anar a Rússia i va posar allà la bandera al fons del mar al Pol Nord, dient això és casa nostra, i el mar de Barents és un mar que és el que està, diguem, al nord de Noruega. El mar de Barents el que té és que és molt poc fondo, té, jo què sé, 50 metres de profunditat, 100 com a molt. Vull dir que el mar de Barents, si es desglaça, o si està... Aleshores tens allà una plataforma continental molt gran on pots començar potser a treure petroli. Vull dir que aquí hi ha zones que el desglàs i a nivell de transport marítim ja n'hi ha que comencen a pensar que podran anar d'Amèrica a Europa travessant pel Pol Nord. Vull dir que... Però bé, això són històries que ja es veurà. Bé, aquí són més gràfiques que totes, vull dir, un pot anar agafant de la bibliografia d'aquí i d'allà, totes van mostrant com davalla la coberta de gel a l'hemisferi nord, sobretot, i ja dic, a l'Àrtic. Un altre punt on el qual hi ha una certa preocupació és el que en diuen el permafrost en anglès, que vol dir el gel que està congelat al sol. És a dir, a Sibèria, per exemple, les zones aquestes d'alta latitud, l'aigua del sol està congelada. Però amb l'augment de temperatura això es pot desglaçar de tant en tant, es pot desglaçar i es desglaça. Per exemple, a Sibèria, ja saben, han trobat mamuts, mamuts congelats. És a dir, i ha estat molt interessant per veure, mira, com era la carn, per poder estudiar bé aquests mamuts. Ara, per què els han trobat? Doncs, bueno, perquè abans estaven congelats i ja s'han descongelat, i en descongelar-se, mira, els han trobat. També pels Alps, si se'n recorden, fa, que va ser 15 anys o així, o potser 20, el temps passa aviat, van trobar l'home Dozzi, que el poden veure si van allà a Bolzano, a Itàlia. Bueno, era un home, és l'únic home, diguem, de l'època prehistòrica, o no tan prehistòrica, però no trobat congelat, o sigui, han trobat la carn i tot, com anava vestit, perquè el van trobar descongelat, vull dir. Bé, el tema del si s'afon el permafrost, vull dir, bé, és un altre problema afegit, perquè, bueno, potser es pot alliberar més metà. Un altre tema que tenim en tot això és l'augment del nivell de la mà. El nivell de la mà doncs augmenta per dos motius. Un, per al gel de les zones continentals que es fon i va al mar, no pel gel dels icebergs. Aquest està, el gel marí, aquest està en equilibri isostàtic, aquest, si es fon o no es fon, és igual, no canvia el nivell. Però una raó és el gel que es fon de les zones continentals i l'altra, més important fins i tot, perquè l'augment global de temperatura fa que l'aigua del mar es dilati una mica, i en dilatar-se també puja. Bé, aquí s'ha de dir que per avui, el segle passat, va augmentar el nivell del mar va augmentar 30 centímetres al segle XX, i les prediccions del Panell Internacional del Canvi Climàtic pel segle XXI és que pugui pujar des d'uns 30 a 90 centímetres al segle XXI. Aquí s'ha de dir que hi ha molta incertesa perquè no se sap què passarà a Groenlàndia. A Groenlàndia està donant moltes... És a dir, el Panell Internacional del Canvi Climàtic intenta ser prudent i no diguem, tirar per curt que no per llarg, diríem. Aleshores, a Groenlàndia el que està passant és que les glaceres s'estan accelerant i van al mar més de pressa, cada vegada més. No tenen clar del tot per què està passant això. Pot ser per el canvi climàtic o no. Si les glaceres s'acceleren, evidentment, clar, en aquest gel va al mar, es fon molt més ràpid. Però bé, avui per avui, la predicció és això, d'un increment de 30-90 centímetres com a molt.
Això té unes conseqüències. Les zones naturals augmenta, l'ambient marí respecte a l'ambient, d'aigua dolça, però sobretot, aquí a nivell de la península Ibèrica, per exemple, i les Illes Balears i les Illes Canàries, per dir, que dit així a l'engròs, Espanya és un país que viu del turisme i del turisme de les platges. Vull dir que, per tant, el que passi a les platges i a les zones portuàries és molt important. Diguem que aquests petits increments del nivell de la mar sobretot afecten a que quan hi ha tempestes, aquestes tempestes tenen una capacitat erosiva molt més gran. I, per tant, hi haurà més problemes de redistribució de la sorra, evidentment més problemes de que la mà se'n pugui endur la sorra cap endins, o sigui que la platja es faci més petita. I també un altre problema és que els ports, l'estabilitat dels ports, en la mesura que la mà, quan hi ha tempesta, tingui més força, farà falta i fa falta reforçar més els espigons, perquè si no, amb una tempesta te'ls pot moure. Vull dir, això que els dic són informes d'uns companys i col·legues de la Universitat de Cantàbria, que són enginyers de camins, canals i ports, i són una mica els especialistes de tota aquesta temàtica, i això ja han fet un munt d'informes explicant què pot passar i què és probable que passi en relació a tot això. A altres nivells també, això són dades d'Estats Units, o sigui, els huracans, s'ha vist que els de més intensitat han anat augmentant, els de força 5, degut a que en escalfar-se tant l'atmosfera, a l'època de formació d'huracans tropicals, diguem que això agafa més força. I bé, i ja després d'explicar tot això, que, vull dir, simplement són coses que passen, tampoc voldria jo aquí ara que això sembli que això serà una cosa apocalíptica ni de bon tros, però són coses associades en aquest augment de temperatura. Ens podem preguntar quina és la velocitat del canvi, és a dir, aquest canvi climàtic és ràpid, és lent o no. I per anar així una mica al gra, els hi explicaré això. És a dir, si mirem en el passat, és a dir, diguem, en el passat hi ha hagut dos tipus de canvis. És a dir, això, clar, avui eren massa coses, però diguem, com ja saben, hem passat d'èpoques glacials a èpoques interglacials i d'èpoques interglacials a èpoques glacials. Una cosa molt curiosa que s'ha vist, i que de fet encara no hi ha una explicació prou evident i clara per què passa així, quan cada vegada que la Terra ha passat d'època glacial a interglacial, o sigui, d'època freda a època calenta, com nosaltres ja de forma natural ja estàvem a una època calenta, doncs aquest canvi ha anat molt de pressa. La desglaciació ha estat un canvi que climàticament ha estat molt ràpid. I aquests canvis, més o menys, corresponen a 0,026 graus centígrades per dècada, quan això ha passat. I això s'ha anat veient cada vegada que ha passat. A més d'això, hem tingut els canvis, diríem, de forma natural, passen degut a variacions climàtiques, vull dir, variacions orbitals de la Terra, la quantitat d'insolació que rep la Terra per culpa del Sol, etc. Però entremig d'això, entremig d'aquests canvis lents, diríem, hi ha hagut canvis ràpids, canvis abruptes, i aquests canvis abruptes normalment han suposat canvis de temperatura de 0,05 o 0,1 graus per dècada. Això de forma natural. El que estem veient ara, avui per avui, més o menys, seria canvis en el present, el que hem mesurat fins ara 0,01 graus per dècada, més o menys, perquè més o menys aquest increment d'un grau podríem assimilar a l'últim segle, així seria 0,1 graus per dècada, 0,1 graus per dècada, aquí sobre un 0. Però en relació al CO2, això és el que els volia ensenyar,
Quan hi ha hagut desglaciació, el CO2 també augmentava, però augmentava valors d'aquestes parts per milió per any. O quan hi ha hagut canvi abrupte, augmentava això, 0,01 parts per milió per any. Però els humans estem augmentant el CO2 a l'atmosfera 1,4 parts per milió per any. És dir que allò que els he explicat de l'experiment, ens estem esforçant, ja tenim pressa per veure què sortirà d'aquest experiment, i per tant procurem, diguem, tirar molt CO2 ràpid, a veure si aviat veiem què passa. Vull dir, bé, això són el que hi ha, és dir, potser és difícil comparar unes dades actuals amb unes dades més geològiques, però el fet és aquest, cada any el CO2 puja 1,4 parts per milió. I aleshores, bé, això vol dir que, bé, doncs anem... És dir, aquest experiment va de pressa, va de pressa. Vull dir que, bueno, doncs ja veurem què passa. Aleshores, això ho saltaré perquè són altres coses, però diguem que, així en resum, l'increment de CO2 de l'atmosfera està canviant les condicions climàtiques del planeta. Hi ha un augment de la temperatura mitjana, hi ha un augment de fusió dels gels, i hi pot haver una interrupció de la circulació termolina, això no n'hem parlat. No hi ha antecedents en el passat recent del planeta, podríem dir dels últims 2 milions d'anys, això ho podem matisar després, d'una situació atmosfèrica semblant a l'actual, i estem amb aquest experiment que diem. I aquest problema del canvi climàtic, dins els problemes de l'antropocè, és certament el més greu, perquè està directament, íntimament lligat al nostre model de desenvolupament econòmic i d'ús energètic. Vull dir, el tema aquell dels freons que els he dit, se va substituir aquells compostos per uns altres. Va fer falta fer recerca, aplicacions tecnològiques, etc., però se va aconseguir tenir les mateixes avantatges que teníem abans en quant a neveres i esprais i coses d'aquestes amb uns altres productes químics. Se va poder treure el que feia mal i posar-ne uns de nous. Però el tema aquest del canvi climàtic és un problema molt complicat, perquè està íntimament lligat als usos energètics que fem i al nostre desenvolupament econòmic. I també una última pinzellada és dir que el problema del canvi climàtic essencialment és un problema pels humans. No és tant un problema, diríem, per la natura o pels ecosistemes. És dir, tots els organismes que hi ha, l'enorme majoria d'espècies que hi ha al planeta han sobreviscut, han passat d'època glacial a interglacial i d'interglacial a glacial una altra vegada. És dir, què ha passat? Han canviat de lloc, han anat d'aquí cap allà. Vull dir, en canvi els humans ens hem distribuït pel planeta, estem ocupant, diríem, gairebé tots els racons disponibles del planeta, i per tant, per molts, qualsevol petit canvi de les condicions en les quals s'hi han establert serà molt complicat. Vull dir, és un tema que de vegades en general es pot plantejar que aquí és un problema. Mira, escolta, si jo què sé, vull dir, si jo què sé, allò que un diu, mira, si els ossos del polars doncs no poden viure, doncs mira, allà s'arreglin. Escolta, mira, jo aquí a casa meva estic tan tranquil. Bueno, però és que això és una conseqüència molt última d'un problema molt més gros que estem fent i que, bueno, doncs, per exemple, això mateix de les platges, és dir, si a poc a poc la pujada del nivell de la mar està menjant les platges, bueno, doncs tindràs un problema. Si tu vius, i sobretot si tenies els hotels a prop de la costa, doncs, bueno, esclar, doncs tindràs un problema, i etc. Podem anar imaginant diferents aspectes del canvi. I bé, moltes gràcies per la seva atenció i encantat de contestar alguna pregunta, si en tenen alguna. Sí.